Val, si teniu algun dubte sobre els vectors, tant de paretes com en javas, ho veiem ara, i si no, pues, comencem amb les matrius. Val? Hem vist els vectors, primer els veurem en Java, després en Python, ara veurem les matrius en Java i un altre dia les veurem en Python. Val? Una matriu és un array també, però de dues dimensions o de tres o de les que siguen. Abans un vector era una única dimensió, és a dir, una llista de coses, ara vindrà a tindre una estructura de moltes files i moltes columnes. Per exemple, això d'ací, quan un array és de dues dimensions, se sol dir pues, jo, una matriu o una taula. Val? I si fora de tres dimensions, pues, ho podríem representar com així, com un cub o com moltes capes d'una matriu. Val? De forma que això pues, sol utilitzar-se, per exemple, per a les notes dels alumnes. Fins ara diem, pues, de tots els alumnes volem una nota, vale, però ara volem de cada alumne no una nota, sinó de l'alumne 1 volem tres notes, la de primera, segona i tercera avaluació, tal. Per tant, tenim de tants alumnes per tantes avaluacions totes aquestes notes. O en els jocs de taula solen donar-se moltes voltes les matrius. Val? Per representar un tauler d'escacs o de dames, pues, què volem representar en cada una de les posicions, de fila a columna, o els numerets que hi ha en cada fila i columna d'un tauler de bingo, o en lo dels vaixells, el de la flota esta i tal, el quadre en ratlla, etc. Bueno. O bé, en una imatge, qualsevol foto, pues està formada per un mogolló de píxels, de 260 píxels per ací, per 194 per allà, o el que siga, val? I cada un d'aixòs píxels, pues realment, pues potser són tres matrius, és a dir, això vindria a ser una matriu tridimensional. En el píxel d'esta posició, el de pacallà, de color blau, n'hi ha un 21. En el mateix píxel tal de pagasinya, de color verd, un tal, val? De forma que, per a representar aquesta foto, pues, tenim tres matrius, val? I podria representar-se com una matriu tridimensional, etc. Són exemples d'utilitats de les matrius tridimensionals. I, per tant, si haguem definit una variable foto d'enters o el que sigui, de tres dimensions, podríem dir-li en la fila tal, en la fila 150, el píxel 150 que hi ha per acá baix, el 300 per allà, i el 2, és a dir, si este és el color 0, 1 i 2, el roig, doncs posa-li un 10. Vale? Si el 2 fora el roig, si fora el verd, doncs tal. Sí? Bueno, ara veurem com fer aquest tipus de cosetes i tal. Declaració de matrius en Java. Podem definir una matriu com un conjunt finit d'elements del mateix tipus, val? Finit, a primera hora li hem de dir de quantes files i quantes columnes i tal. En Java, recordem que en els vectors també sempre del mateix tipus, o tot d'enters, o tot de floats, o tot de tal. En Python havíem vist que no. I a cada un d'aquests elements podrem accedir mitjançant el nom de la matriu i amb dos índexs. Abans, per als vectors, era només un índex, tal posició, ara és tal posició de fila, tal posició de columna. Anem, exemple de declaració d'una matriu. Volem guardar les notes per a tots aquests alumnes i de cada alumne pues, les notes de l'exercici 0, 1, 2, 3, de molts exercicis per a cada alumne. Per tant, ens definim dos constants, final, la quantitat d'alumnes, així alu, li haurem pogut dir Q alu, perquè no és l'alumne número 6, sinó que és quantitat d'alumnes. Tenim 6 alumnes i tenim 5 exercicis. Val. Ens definiríem una matriu de notes, ara com té dues dimensions, li posarem dos parells de claudàtors, que podrien estar així o així. Com aneu guardat, anem a guardar notes en decimals, float. I igual aneu float altra volta d'esta quantitat d'alumnes, 6, i esta quantitat d'exercicis, 5. Val? Per tant, això tindrem una matriu per a guardar 30 notes, 5 per 6, 30. Val? 5 per a 6, 6 per allà, o el que siguin 30. Vale. I després, igual com abans necessitàvem una variable que feia d'índex per a recórrer totes les posicions del vector, ara treballarem amb dos índexs. Una que me vaja recorrent tots els alumnes, val? En aquest cas totes les files, i altra que em vaja recorrent totes les columnes, en aquest cas els exercicis. I per tant, en comptes de dir-li I, IJ o algo, o F i C de fila i columna, pues anem a dir-li un alu en minúscula que me recorrerà tots els numerets d'alumne i un exer en minúscula que me recorrerà tots els números d'exercicis. Val. Així li hem dit new float de tants alumnes per tants exercicis. Donaria igual posar exer i alu? Sí, donaria igual. Val?
El que passa és que per accedir al llarg del programa a una mateixa posició, si hem dit que el primer és l'alumne i després l'exercici, sempre al llarg del programa, la primera posició haurem d'accedir a l'alumne i després a l'exercici. Si ho fem al revés, igual alguna volta ens donarà bé de casualitat, però per regla general estarà mal. Per tant, igual me donaria les files, representar el primer d'això com a les files i les columnes o al revés, però sempre el mateix. Correcte. Molt bé. Doncs ara, depenent, si així hem posat alu i exer, gràficament el dibuixet que ens fem me dona igual que l'alumne estigui posat així i l'exercici així o al revés. Jo sempre sol posar la primera dimensió per a les files i l'altra, la dels exercicis per a les columnes, però podeu fer com vulgueu. Però, ja vos he dit, al llarg del programa sempre igual. Ens faríem el dibuixet en els numerets de columnes, en els numerets de les files, així, al final del quadre teste, posar eixa constant d'exercici que no hem d'arribar fins a eixa, perquè donaria ara índex o topon d'exception, de forma que l'última columna seria l'exer menys 1. Igual per a les files. El alu, si la quantitat d'alumnes eren 6, doncs així estaria el 6, a eixa 6 no hem d'arribar fins a l'alu menys 1. I així anar com en els vectors, a cada component accedíem com a el nom del vector i entre claudatos la posició ixa i o pos o el que siga, doncs ara per accedir a qualsevol de les cel·les ixes accedirem amb el nom de la matriu, un numeret per a indicar la fila i un numeret per a indicar la columna. Si estem fent-ho en algun for o el que siga, doncs el que valga la variable alu i el que valga la variable exer. Sí? Bé. Per tant, si així li havien dit de tants alumnes per tants exercicis, si jo dic vull mostrar el que hi ha en aquesta posició, no li diré notes d'exer-alu, li diré notes d'alu-exer. Bé, ja hem fet el dibuixet de la matriu i ara ho havíem vist una matriu com un conjunt de cel·les, un conjunt de files i un conjunt de columnes, però moltes voltes convé entendre que una matriu és simplement com un vector de vectors. És a dir, els vectors que havíem vist, podríem tindre un vector d'enters, a veure, els vectors que havíem vist, un vector d'edats, en cada posició teníem una edat, l'edat 18, l'edat 20, l'edat el que sigui. En compte d'enters, podia ser de floats, de pesos, 7,3, 6,2, etc. Podria ser de booleans, false, false, true, tal. I podria ser també de vectors. En cada component n'hi haurà un vectoret. Doncs bé, este vector d'ací, si en compte de representar-lo així, el representem així, en vertical, tenim 0, 1, 2, 3, 4 i 5, doncs si en cada component d'estos, anem a fer-ho més grandet, en cada component d'estos no tenim un número, sinó que tenim un vectoret, sempre de les mateixes quantitats, doncs de 4, 4, 4, realment és com si tinguérem una matriu de 6 per 4, que és el que tenim així. Si tenim això, 6 alumnes, 5 exercicis, tal, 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 realment és com si tinguérem un vector de notes de 6 alumnes i dins de cada posició és un vectoret de 5 exercicis. De forma que així veiem més o menys la matriu. Si això ara ho tirem més per allà, realment és això. És una matriu de 6 alumnes on la posició 0 és realment un vectoret. De forma que si dins del programa accedim a notes directament, notes és tota la matriu. Si accedim a un element, li direm notes de 4, 3, estarem accedint a un element. Però també podrem accedir amb notes de 2, per exemple, només indicant-li un element. Doncs notes de 2 és el que n'hi ha a dins. Notes de 2 va a ser un vector. Per tant, vull que tindreu en compte això perquè, per regla general, accedirem als components,
l'element que hi ha en aquesta fila i en aquesta columna, però també podrem accedir a tot un vector. Eixa posició d'ahir fa referència a la primera que li hem dit, que en aquest cas era la que feia els alumnes. Per tant, notes de 2 és el vector de notes de l'alumne 2. Sí? Va. Bueno, ja ho hem dit. Vale. La inicialització de les matrius, pues, igual com teníem en Java en els vectors, pues, també així s'hauran d'inicialitzar d'alguna forma. Ja hem dit que les matrius es declaren d'esta forma. El tipus de dades, si és una matriu d'enters o el que siga, el nom de la matriu notes, esclau dat o sense res dins, new igual a travolta enter, la quantitat de files i la quantitat de columnes. O bé, com fem els vectors, això en una instrucció només se declara i després nom de la matriu igual a new tal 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 en altre lloc. Val? Si de moment no sabem les dimensions de files i columnes, doncs definim la matriu. Després podríem preguntar quantes files vols, quantes columnes? Vale, quan ja ho sé, ara li dic eixe nom de matriu, li assigne la memòria. Nom de matriu igual a new int d'aquestes files i aquestes columnes. Sí? Vale. Vale. O bé, com fem en els vectors, en compte de reservar la memòria new int de lo que siga, pues així podem dir-li directament els valors que pot tindre. Vale? Si, per exemple, al principi del programa ja sabem que són aquests valors els que va tindre la nostra matriu, podríem fer-ho d'aquesta forma. I matriu tal tal, abans, així entre clau datos, posàvem directament els numerets, pues, com ara una matriu és un vector de vectors, pues, diguem que el primer vectoret és el 10, 20, 30, que és eixe 10, 20, 30, obrim clau, tanquem clau, coma, un altre vectoret, 40, 50, 60. Val? Si n'hi hagueren així més files, pues, coma, més, més, més. Sí? Ho ha posat en dues files diferents per a veure més clar que és eixa matriu, però no passa res si està tot en la mateixa fila, en la mateixa línia de programa. Val? Dubtes, això? Està clar? Val. Vale, la propietat length. Havíem dit que en els vectors, si això és el vector b baixa, val? Pues el b baixa punt length era la quantitat d'elements, 6. Val? Per tant, així també, si en compte de B baixa li diguem M, que és la matriu, si el representàvem aixina, eixe 6 serà el M.length. Sí. Val? Per tant, per a una matriu, si volem saber quantes files té la matriu, ho farem igual que en els vectors, lm.length. I si volem saber quantes columnes té, pues, com tot això havíem dit que era un vector, com li diuen a aquest vector? A aquest vector li diuen m de 0. No? Havíem dit que tot... Vale. Pues, la longitud d'un vector, quina és la longitud d'un vector? El nom del vector punt length. Pues, nom del vector punt length tindrem quantes columnes té això. Val? Que seran les mateixes que m de 1.length i les mateixes que m de 2.length. Val? Per tant, per a saber quantes columnes té una matriu, podríem dir o m de 0, o m de 1.length, o m de 2.length, però bueno, com totes les matrius van a tindre una fila 0, doncs li diguem m de 0.length. I així ja sabrem que una matriu, quantes files té? M.length. Quantes columnes té? M de 0.length. Val? Bueno, doncs això és molt baix el que diu així. Suposem l'exemple este que teníem abans, de 6 alumnes per 5 tal. Bueno, podríem saber la quantitat de files i de columnes perquè així ho tindríem, val? En aquesta constant, o si li demanem per teclat, pues sabríem quantes files, quantes columnes, ho tindríem ahí. Però hi haurà moments en què no podrem saber-ho perquè estarem dins d'una funció i no podem tindre accés a aquestes variables d'alumnes exercicis, per el que sigui. Val? Per tant, si d'una matriu volem saber quantes files i quantes columnes té, ens fem així el dibuixet. Eixe 6, per saber quantes files, és nom de la matriu punt length i eixe 5, la quantitat de columnes, serà el notes de 0 punt length. Perquè recordem, si tot això és el vector notes de 0, pues la longitud d'aquest vector és notes de 0 punt length. Va. Per tant, l'última columna a la que tenim que tindre accés és notes de 0 punt length menys 1. L'última fila a la que tenim accés, si volem recórrer un for o alguna cosa, sabem que hem d'accedir a l'última, és notes.length
menys un, S menys un. Si volguem dir, mostra'm els quatre cantons d'una matriu. El primer és notes de 0, 0. Este d'ací quin és? Notes de fila 0, columna. Esta d'ací, notes de 0, punt, menys 1. Esta d'ací quina és? La fila, esta, notes de notes, punt, menys 1. I la columna 0. I l'última d'ací és notes de fila, columna. Quina fila és? Notes punt lent menys 1 i la columna és notes de 0 punt lent menys 1. Per tant, amb això, amb este d'ací, accediríem a l'últim element d'ací. És un poquet enrevesat, però... Sí? S'entén? Molt bé. Total, el que més es gasta per saber quantes files i quantes columnes té, però la quantitat de files és a dir, la quantitat d'alumnes, diguem, la quantitat de la primera component... Digues. Digues. Notes en notes punt lent menys 1 i notes 0 punt lent menys 1, o sigui, l'últim quadre és... Sí. I això no diria ser notes, o sigui, l'últim apartat, notes punt lent menys 1 directament, perquè tinc la posició 0, i és el principi. A veure, este d'ací, vols dir? Sí. Este d'ací, quina fila és? La fila és esta d'ací. Sí, que és la que s'ha posat. Notes punt lent menys 1. Ah, tu dius així, que en compte de 0... Vale. Tu en compte d'eixe 0, tu posaries... Correcte. Correcte, molt bé. Vale. Sí, però per abreujar, com... Este vectoret d'ací té exactament la mateixa dimensió que este, igual que la mateixa que este, igual que la mateixa que este, jo realment, este d'ací, pues sí, este seria la quantitat d'elements és notes de 5 punt lent, ¿vale? Però com és igual que notes de 4 punt lent, que notes de 3, que notes de 2, que... ¿vale? Jo si vull un numeret, el numeret que me va donar, quin és el, en aquest exemple, notes de 0 punt lent és 5, notes de 1 punt lent és 5, notes de 5 punt lent és 5, jo si el que vull posar és un 5, ¿vale? Igual me donaria, en compte de notes de 0, jo podria posar notes de 1, notes de 2, notes de 3. Per què? Perquè la longitud d'aquest vector és exactament la mateixa que aquesta. I per no enrevesar-ho més i posar notes de notes punt lent menys 1, notes de tal, li poso el 0 i ja està. És a dir, per a abreujar, pues sempre direm que la quantitat de files és notes punt lent i la quantitat de columnes notes de 0 punt lent. Val? En Python ja veurem que aquestes matrius, més que res serà una llista de llistes, i llavors cada fila d'aquestes podria ser de distinta longitud. Val? Per tant, ahir sí que canviarà la length d'esta, no seria la length de l'altra i tal. Però així en Java, com totes les files van a tindre la mateixa longitud, pues la longitud del vector 0, del primer vector. Val? Molt. Val. Això, notes punt lent, les files, la quantitat d'exercicis, la quantitat de columnes, notes de 0 punt lent. Vale, igual com havíem vist el recorregut d'un vector, si volíem mostrar tots els elements que tenia un vector, necessitàvem una variable i que m'anara agarrant tots cada un d'aquests elements en un for, val, i podíem accedir ja a partir d'això, a partir de tots aquests elements. Pues, en les, per a recórrer una matriu, com ho farem? Ho podem fer de dues maneres. És a dir, si tenim tota aquesta matriu i jo vull mostrar tots els numerets que hi ha així, clar, abans en el vector o anàvem per acabant o anàvem per carrer. Però ara sí, jo podria dir mostra'm el 7, el 8, el 10, després el 6, el 5, el 5, o bé mostra'm 7, 6, 3, 4, 7, després estos, 8, 5, 4... ¿vale? Diguem que hi ha dues formes de recórrer bàsicament. Podríem anar des del final per al principi i tal. Però anant des del principi, pues jo puc fer el recorregut per files o bé per columnes. Val? Si l'enunciat me diguera mostra'm de cada alumne les seues notes de cada avaluació, pues jo ho hauria de fer així, recórrer així. L'alumne 1 m'ha tret en la primera avaluació un 7, en la segona un 8 i en la tercera un 10. L'alumne 2 m'ha tret aquestes notes de cada avaluació. O bé si l'enunciat me diguera no, en la primera avaluació qui ha tret cada alumne? Pues en la primera avaluació l'alumne 1 m'ha tret un 7, en la segona un tal, perdó, l'alumne 2 tal, tal, tal. I en la segona m'ha tret tal, tal, tal. Depèn del que ens demanen, ho haurem de recórrer. Aixina,
o així. Val? Anem a veure ara com faríem aquests dos recorreguts. Correcte, un fort dins d'un altre fort. Per tant, anem a fer-ho ara per files. Val? Què volem fer? Volem fer moltes coses per a cada fila. Val? Volem recórrer des de la fila 0, mentre fil menor que fil, no menor o igual, menor que fil, ves incrementant-me la fila. Ara, per a cada una d'aixes files que tinc que fer? Recórrer tot el seu vectoret. Recórrer les columnes de la 0 a la 3. Quan la fila va al 0, quan la fila va al 0, la columna té que valer 0 i després 1 i 2, 2 i 3. Pues per a cada fila me recórrec les columnes. Des de la columna 0, mentre col menor que col, col més més, tal. I ara dins d'eixe for, el que jo faig ahí, estaré accedint a cada posició d'eixos en matriu de fil col, estaré accedint ahí. O bé, per assignar-li un valor a cada component, o bé, fer un sistema println de matriu fil col, estaria mostrant el que hi ha esquerra ahí dins, etc. Val? O per a sumar els components, pues suma igual a suma més matriu de fil col, etc. Sí, d'alt o baix? Ara ho veurem en un exemple. És a dir, si jo tenia això, si representa el meu vector, he parlat de vectors i prou, aixina, abans ho representava a la llarga, ara vaig representar aixina. Este vector li dic M. Està a la posició 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. I m'agarre una variableta per a recórrer tots aquests elements, la F. La F primer ve valdrà 0 i la F cada volta vindrà més perquè sí, F més més i tal. Com recorrem tot això? For F igual a 0, mentre la F és menor que 8, que eixa quantitat de files, en cada passada m'incrementes la F. Després valdrà 1, després valdrà 2, F més més. Ara, així dins, ja podríem accedir a este, a mostrar F de 0, el que sigui. Però en compte de mostrar el que n'hi ha així, com tot això és un altre vectoret, dius, anem a recórrer a aquest vector. I a aquest vector li direm for, i anem a dir-li una C, que me recorre que la posició 0, 1, 2, 3 i 4. For C igual a 0, mentre C és menor que 5, que és aquesta quantitat de columnes, C més més. Per tant, per a cada fila vaig a recórrer tot això. Fila 1, la columna valdrà 1, 2, 3, 4 i 5. Fila 2, 2, 3, 4, 5, de forma que este for, quan la fila va al 0, entra i en seguida farà C igual a 0, 1, 2, 3, 4. Tornarà a altra volta. Ara la fila valdrà 1. Quan la fila val 1, vaig a recórrer i la columna valdrà 0, 1, 2, 3, 4. 0, 1, 2, 3, 4. I així dins tindrem totes les combinacions de fila i columna. Tindrem quan la fila i columna. A primera hora tindrem la fila que val 0 i la columna 0. La fila 0, columna 1, fila 0, columna 2, fila 0, columna 3, fila 0, columna 4. Quan acabem el 0, 1, 2, 3, 4, tornem a altra volta i ara la fila valdrà 1. Fila valdrà 1 i altra volta. La columna 0, fila 1, columna 1, fila 1, columna 2, fila 1, columna 3, aixina, aixina. Val? De forma que cada volta estem accedint a totes les caselles aquestes. Accedim. El que busquem són totes les possibles aquestes combinacions. Per tant, en cada una d'aquestes combinacions podré mostrar el contingut de matriu 0, 0, de matriu 0, 1 o de matriu 1, 1. I així, així, 0, 0, 0, 1, 2, 3, 4, doncs jo estic accedint a la 0, 0, 0, 1, 0, 2, 0, 3. Després la 1, 0, 1, 1, 1, 2, 1, 3. Mentre si fos per columnes, és a dir, jo vull mostrar primer tot això, i quan t'acabe vull agarrar este, i quan t'acabe este, i quan t'acabe este. Vale, doncs què tinc que fer? Tinc que fer un recorregut primer per columnes. Jo vull que esta columna fes-me-la tota. Quan t'acabes, esta altra. Lo principal és fer un for de columnes. Per a cada una d'estos numerets, per a cada número de columna, què vull fer? Recórrer totes les files. Doncs ara sí, faig el roset.
des de que la fila 0, fila menor que fil, tal, tal, tal. Per tant, això me farà columna 0, fila 1, 2, 3, 4, 5. Columna 1, fila 1, 2, 3, 4, 5. Val? Ara me va agarrar totes aquestes combinacions que jo tenia així, però en compte d'això, ara jo tindré fila, columna, per a la columna 0, jo tindré fila 0, columna 0, fila 1, columna 0, fila 2, columna 0, fila 3, columna 0, ara, 0, 4. I després, columna 1, 1, 0, 1, 1, 1, 2, 1, val? De forma que abans jo accedia 0, 0, 0, 1, 0, 2, ara accedisc en 0, 0, 1, 0, 2, 0, 3, 0. Val? Primer recorre tota totes les files d'una columna, etc. No sé si dalt o baix va bé, tu crec que ja ho controlaves. No? Molt bé. Val. Ah, després ho veurem en un exemple. Ara bé, suposem que ja tenim la matriu i que això són alumnes i això són les notes dels alumnes i ens diuen mostra'm les notes de l'alumne 2. Jo tinc que recórrer tota la matriu per a només vull mostrar tot això d'ací. No vull mostrar tot l'altre. Jo no tinc que recórrer, no tinc que fer un for dins d'un altre. Val? Encara que tot això sigui una matriu, però si només vull recórrer una filera, pues el for de fora no me serveix. Jo vull fer un for només. Vull recórrer des d'ací fins ací. I diré, des de la columna 0 fins a la columna 3, des de la posició 0 a la 3, accedís-me a la matriu de la fila 2, la que m'han donat, i la columna és la que va variant. Val? Abans li diria matriu de fil, col, doncs no, ara no vull... les files no van variant, la fila és constant. Matriu de fila 2, columna tal. Val? Perquè molts així me poseu, feu un for dins d'un altre, i així, dins d'aquest for, dieu, si la fila és la 2, me fas tal cosa. I vale, funciona. Però, vale, no t'he trellat recórrer-ho tot i actuar només així. No me recorregues això, no vull per a res. Igual com els vectors, si jo tinguera un vector de notes, que és només això, 0, 1, 2, 3, 4, 5, i jo li dic, mostra'm la nota de l'alumne 2, pues, alguns m'ho fan així, i igual a 0, mentre i menor que 6, el que siga, i més més, i així diguem, si la i és igual al 2, pues me passo un shout de notes de i. Val? Funcionaria, però no t'he trellat. Val? Això que està fent, recorren tot això. Estic en el 2, no, estic en el 2, no, estic en el 2, sí, pues mostra'm aquesta nota. Estic en el 2, no. Per què vas a recórrer-ho tot si en compte de tot això jo ja puc mostrar directament el notes de 2? Doncs pues el mateix amb les matrius, que només vull recórrer un vectoret. I així no es tracta de dir-li si estic en la fila 2, si estic en la... No, simplement recórrec totes aquestes columnetes, però només per la fila 2. Sí? El mateix si ens digueren, diu, pues només de l'avaluació 1, vull saber les notes de tots els alumnes, però només, o de l'exercici 1. Pues no vaig a fer un for per a totes les columnes, només vull per a la columna 1. Així hauré de recórrer les files, des de la fila 0, fila o alumne, per a l'alumne 0, mentre l'alumne menor que el que siga, matriu o notes, no sé què he dit, en aquest cas matriu. Matriu d'eixa fila, avaluació o exercici 1, igual a tal cosa. El que us deia, un error freqüent és això. Doncs vale, la columna 1, en aquest cas d'ací, si vull fer tot això, doncs me feu un bucle dins d'un altre, dius, si estic en la columna 1, doncs és quan li assigne coses ací. Dius, no, simplement, aquesta por d'ací sobraria. I així, en compte de col, li posaríem l'1 directament i ja està. Val? Molt bé. Val, doncs anem a veure l'exercici este que està resolt, el que no sé si el tenim per ahir, però bueno, anem a comentar-lo.
O bueno, si voleu, abans d'això pues fem algun exercici per a matrius. Fem, no sé si m'ocorre, bueno, fem este d'alumnes mateixa també, d'alumnes sinòfils. Tindríem una variable, que no seria una variable, seria una constant, val? Qualu, alu, majúscules, final, int, bueno, no anem a fer una constant, ho demanarem per teclat. Primer ens declararíem la matriu. La matriu de notes és de float, no sé si ho veieu prou gran, i és una matriu, 1 i 2. I no sé quantes files i columnes, doncs no ho posaré de moment. I li preguntaria, sou, quantes files? I ho arreplegaré en una variableta, int, qfiles, i és igual al teclat, d'entrada, teclat. Teclat nextint. És un enter, val? Encara que la matriu siga de floats, les notes, però els numerets de la quantitat de files és un enter. I el mateix per les columnes. Quantes, en compte de files vaig dir-li quants alumnes. Quants alumnes. I així li dic quantitat d'alumnes. I ara sí, arreplegue quantes avaluacions, per exemple, i li dic quantes avaluacions igual a teclat nextint. Vale, ja sé això, vaig a declarar aquestes notes en la quantitat de files i columnes que tinc. Pues, notes apunten a una nova de memòria de floats de quantes files. Ara ja sí, ja pensem què volem posar així en la primera condició. Les alumnes o les avaluacions? Pues, el que més ràbia me dona. Val? Però ho hauré de respectar al llarg del programa. Si es vull posar els alumnes, jo poso eixa quantitat d'alumnes i eixa quantitat d'avaluacions. I a partir d'ara me faig ja també el dibuixet i jo tinc així les meues notes i gràficament on vull posar jo les alumnes i les avaluacions. Com jo vull, independentment de com ho hagi posat allí. Pues ho vull posar així. Pues 0, 1, 2, 3, 4 d'alumnes i suposem que tinga 5 alumnes de 3 avaluacions. 0, 1 i 2, les 3 avaluacions. Va. I ara me posa pues, els lengths o les variabletes aquestes i tal. Eixe 3, que és el que no tenim que arribar, li diuen qualu, perdó, qava. I a este 5, que no tenim que arribar a ell, li diuen qualu. Quantitat d'alumnes. Bé, ja tenim això. Ara, volem introduir les dades. Què volem que ens diga? Com anem a introduir les... Què volem que ens diga? Diu, alumne 1, dis-me la nota de l'avaluació 1, avaluació 2 i avaluació 3. Alumne 2, dis-me la nota de l'avaluació 1, avaluació 2 i avaluació 3. Això seria una forma de demanar les dades i altra seria, en compte d'això, dir-li, a veure, en l'avaluació 1, què m'ha tret l'alumne 1, l'alumne 2, l'alumne 3? Val? En l'avaluació 2, què m'ha tret l'alumne 1, l'alumne 2, l'alumne 3? Sí? Per tant, conforme vulguem demanar les dades d'una forma o d'una altra, haurem de fer el recorregut així o així. I quina te dona més ràbia? Quina vols fer? La que vulgui. Vale, doncs anem a fer aquesta primera que tenim ja així. En aquesta, si volem... El més gran és l'alumne. Per a cada alumne fes-me coses. Doncs haurem de recórrer per als alumnes. Val? Si això d'ací són els alumnes, doncs jo ara necessitaré una variableta que diga alu, per exemple, que m'ha de recórrer tots aquests alumnes. Val? I per a cada alumne jo necessitaré una variable de les avaluacions que me recórrega aquestes avaluacions. Per tant, si ho volem fer així, per a cada alumne hem de fer coses. Pues per, anem a fer el per a cada alumne. I diríem for, anem a fer a l'entrada de dades i li diríem for in alum. El primer alumne és el 0. Mentre l'alumne és menor que eixa quantitat d'alumnes, alum és més. Ara, per a cada un d'aixòs alumnes, quan l'alumne va al 0, què hauré de fer? Preguntar les notes de cada avaluació. Tinc que fer així un for de totes les avaluacions.
I per tant, ara diria, si dins, for in avaluació igual a 0, mentre l'avaluació és menor que aquesta quantitat d'avaluacions, ava més més. Compte en no posar així la mateixa variable que així, si no estaríem cagant-ho. I ara així dins dels dos fors, el que faça ho estaré fent per a cada una d'aquestes cosetes. Tindré totes les possibles combinacions de fila i columna, d'alumna i avaluació, i ara ja li podré dir, sort, dis-me la nota. Si jo vull que m'ho faci d'aquesta forma, alumne 1, dis-me tal, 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 alumne 2, on tindré que fer el lletreret este d'alumne 1, d'alumne I, o el que siga, alumne tal? On li ho hauré de posar? Jo vull... no està mostrant-ho, això? Això estava traguent-ho jo? No ho sé. Ostres, a veure si... Jo estava escrivint-ho i potser no estava aixint en pantalla. Perdó. Sí que estava aixint, d'acord? D'acord, doncs jo vull que m'ho faci d'aquesta forma d'ací. Jo vull que m'he tragat per pantalla alumne 1 i a continuació que m'he tragat ava 1, ava 2, ava 3 i així que me vaig a demanant ja les notes que ha tret aquest alumne en aquestes avaluacions. Eixe missatget d'alumne 1, alumne 2 i això, a on li el posaré per ací? D'alumne 1 dins del primer fil. Dins d'este, d'acord? Tot el que jo posi ací dins m'ho farà per a cada... per a cada quadret d'estos. I jo no vull per a cada quadret, jo només vull per a cada alumne. Per a cada alumne, doncs correcte. Per a cada alumne me fas un mostrar l'alumne. Sou alumne alu. Eixe és el alu. El alu. I els dos punts, o el que siga. I dins d'ell, jo què faré per a cada alumne? Mostrar alumne tal i un for d'alumnes. Mostrar i un for per a cada alumne. Jo mostro l'etiqueteta i el for. I ara ja per a cada un d'ells posa la nota de l'avaluació tal, nota de l'avaluació tal. Nota de l'avaluació ABA. I la replegue. No sé què, igual a teclat nextfloat. Què hauré de posar ací? Notes. Posa'm el nom de la matriu esta i dos parells de claudatos. Què posen el primer? Alu i després ava. I per què no al revés? Notes d'ava alu? Perquè ací ho han posat ací primer, la primera component de l'alumne i després la segona avaluació. D'acord? Doncs ja estaria. I ara, digues. Una pregunta. Simplement per explicar... Sí. Sagnat o algo. Correcte. Doncs vols un sagnat. Doncs així li posem un sagnat i així li direm l'intro. D'acord? I així no ho tindríem tal qual com si això sagnaet i no li fem l'intro ahir perquè no s'ho arreplegui al costat. Anem a mostrar les dades. Mostrar dades. Ara, per a variar, ho podríem fer al revés. Així hem dit, de cada alumne dona més tres avaluacions. De cada alumne dona més tres avaluacions. Ara sí podríem posar-ho, no fer-ho en forma de matriu, anem a posar així l'alumne, així anem a posar els alumnes, alumne 1, 2, 3, 4, i així anem a posar-les... Ui, espera, no estic veient-ho. Ara ho mostrarem d'aquesta forma d'ací. Així posarem el numeret de l'alumne i així posarem les avaluacions. L'avaluació 0, la 1 i la 2. De forma que... Ara ho posarem d'aquesta forma d'ací. Si així li han posat l'alumne 1, avaluació 2, un 3, suposem que abans estigui l'alumne 0, tal. I les avaluacions són 0, 1 i 2. Doncs l'alumne 1, avaluació 2, per exemple, m'ha tret un 5. L'alumne 1, avaluació 2, m'ha tret un 5. Eixe 5 voldré que m'aparegui, etc.
què he de fer per a mostrar-ho d'esta forma? Què hauré de fer primer, un bucle d'alumnes o d'avaluacions? Mostrar-ho d'esta forma, els alumnes així no, i les avaluacions així. Correcte. A l'hora d'imprimir, de mostrar en pantalla, com imprimim línia a línia i després ja no podem tirar per a dalt, val? Haurem de primer mostrar tota aquesta línia, un intro, mostrar aquesta línia, un intro, mostrar aquesta línia. No podem imprimir així i després tirar per a dalt en la consola. Val? Per tant, tenim que fer tot això. De cada avaluació mostrar les seues coses. De cada avaluació mostrar les seues coses. Pues, primer haurem de fer un bucle d'avaluacions. L'avaluació 0, mostra'm el 0 i mostra'm les seues dades. Avaluació 1, mostra'm l'1 i mostra'm les seues dades. Per tant, el bucle més gran és el de l'avaluació, el bucle més gran, el de fora. I ara sí, mostrem les notes per avaluació, diguem. I diguem for in des de l'avaluació 0. Mentre l'avaluació és menor, és a dir, això, però ara canviant-ho. Així hem fet primer l'alumne, després l'avaluació, ho sabem copiar i pegar d'això, i posem així. Així no. Així. No sé el que ha fet. Vale. Vale. Per avaluació. Per a cada avaluació, què volem fer? Un for de tots els alumnes. Era este d'ací. Copiar i pegar. Ara és este el que va dins. I així recordem de tancar este i tal. Va. Ara, ja sabem l'estructura. Què mostrarem en cada lloc? Pues, si primer volem les posicions estes d'ací. Una cosa és mostrar tota la matriu, esta, i altra cosa és mostrar estos numerets i estos numerets d'ací. Estos numerets, a on els mostraré? Què faré per a mostrar aixòs d'això? Continuar. Què fas per a mostrar aixè 1, 2, 3, 2, 3 o 0, 1, 2, o que siga? Els alumnes, vale? A on ho posa? Espera. A on ho posem? Així? Si ho poso així, per a cada avaluació me va mostrar tots aquests numerets. No sé exactament on vols fer-ho. Jo vull... Una cosa és mostrar... Així. On havíem posat les avaluacions era així. I així eren tots els alumnes. Jo vull per a cada avaluació mostrar tal, però aquests numerets, a on els posa? Això serà 1, 2, 3, 4, 5, els números d'alumne. Correcte. És a dir, si tu poses així, què vas a mostrar així? El número de l'alumne, de l'avaluació, què vas a mostrar així? Clar, així realment el que volem és que abans de començar a fer tota la matriu esta, abans volem una línia especial. Això d'ací no són notes, són numerets. Vale? Correcte, és que no són numerets. Són els números, vull dir, no són notes. Correcte, vull les posicions estes. Val? Per tant, estos dos fors el que me van a fer és recórrer tots estos quadrets. Però jo vull eixa fila, el titolet, diguem, de dalt. Val? Per tant, abans d'això, jo hauria de mostrar així, pues, fent trampa, 0, 1, 2, 3, 4 i 5. Val? Però he fet trampa perquè si així me diu quants alumnes tens i en tinc 50.000, això no me va a servir. Per tant, així tindré que fer, pues, un foret que me recorrega tots aixòs alumnes. Val? Llavors així posa la capçalera, diguem, els numerets d'alumnes, que no notes,
necessita sí, i després ja mostrem les notes. Sí? Per tant, així me fa falta un foret per a tot això, un foret d'alumnes, de posicions d'alumnes, que és este d'ací. Copiar i pegar, i que així vull recordar també els alumnes. I per a cada un d'ells, què tinc que fer? Doncs mostrar el sou d'eixe alu, i si a cas li posem un tabulador, o un parell d'espais, o el que sigui. Però println no, perquè voldrem que ens faci el numeret i que no canvia de línia. Per tant, com tenen la ln, la llevem, i només quan arribi al final, ahir sí que li farem l'intro. Perquè si al final no li fem l'intro, després això ens ho mostraria al costat. Com li diguem al final me fas un intro? Fora del for, molt bé. Fora, jo li faig un sou directament i ja està. Este no sé què és el que està tancant. Este d'ací me sobra. Doncs ja tenim la capçalera eixa. Ara, ací ja volem mostrar les notes. Dins d'este for d'ací, el que jo faig ací ho estaré fent per a cada un d'estos. Què faré ací? Sou de què? De notes de l'alumne i ara. Aquí me sobra un d'estos. A lo millor algú s'enganya, dius, primer han fet ABA i després ALU, doncs així ABA i després ALU. MEC, error. Si d'això ho han fet primer alumnes i després avaluacions, sempre accedirem a les posicions d'alumne i avaluació. No té res que veure en si un for l'han fet un altre o el que sigui. Val. Què faria? Digues. Correcte. Llevem l'intro per el mateix motiu d'abans i quan arribem al final hi haurem de posar un intro. I la tabulació. Ah, i la tabulació, molt bé. Més la tabulació. I ara, en acabar, per a aquesta avaluació, recorrem tot això, farem este for i tal, intro. Per tant, per a cada avaluació que hem de fer, el foret per a recórrer cada una de les notes i quan acabem aquest foret, l'intro que fem així al final. Sí? No. Ja anem liant-ho, la cosa. Sí, va bé? Més cosetes. Si jo ara sí també hauria volgut mostrar el número de l'alumne, aquest és l'alumne 0, l'alumne 1 i l'alumne 2, on hauria de posar de per ell aquest número d'alumne? Perdó, avaluació. Sí, el sistema de les avaluacions. Si vull mostrar aquest número d'avaluació, on l'hauré de posar per ahir? A principi de què? Així, no? Molt bé. És a dir, per a cada avaluació, què tinc que fer per a cada avaluació, per a cada fila? Tinc que mostrar un numeret, mostrar el numeret de l'avaluació, fer un for i fer un intro. Mostrar el numeret, fer un for i fer un intro. Per tant, el que tinc que fer és mostrar el numeret de l'avaluació, el sou de l'avaluació, sense l'LN, i així també poso un tabulauret. Més T. L'avaluació, el for i l'intro. Per a cada avaluació, el número de l'avaluació, el for i l'intro. Digues. Abans del for de la capçalera, hi hauria de posar una tabulació. Perquè este me'l posa més per callar. Molt bé, gràcies. Este 0, molt bé. No comença així, hi ha que assignar-lo ja un poquet. Abans de començar a este, ho fem així, una barra T i li llevem l'LM. Això? Molt bé. Altra cosa és que després mos desquadre perquè els decimals d'un li han posat 4,678 milions i tal, però d'alt o baix la idea és això. Molt bé. Doncs anem a provar. Ho executem.
I primer mos diu quants alumnes? Vale, doncs 4 alumnes i quantes avaluacions? 3 avaluacions. I ara mos diu l'alumne 0. La nota que tret de l'alumne 0 en l'avaluació 0? Doncs m'ha tret un 2. I així alumne en l'avaluació 1, un 3 i després un 4. Després, el següent alumne en aquestes avaluacions m'ha tret això. I l'altre alumne doncs m'ha tret això. I el quart alumne m'ha tret això. I ara, per a cada avaluació, en aquests alumnes, vale, aquest alumne m'ha tret els 8, els 3 i els tal. Sí? Molt bé. Vale. Pues avui pràcticament no quedava res per bo, només l'exercici este resolt, este ja el comentarem un poquet, perquè l'altre, altres exercicis que van per la setmana que ve. Va, que s'han de comentar això. Va, l'exercici resolt. Tracta d'una estadística sobre les temperatures que fa cada dia o a cada hora, etcètera. Diu, a un centre meteorològic volem guardar les temperatures d'un mes, anem a suposar que el mes té 31 dies, mesurades 4 voltes al dia, a les 0 hores, a les 6, a les 12 i a les 18. Per tant, necessitem de quan serà la matriu? De 31 per 24 hores? No. Cada dia només són 4 valors, 4 mesures. Una cosa és que se diga 0, 6, 12 i 18, però jo quantes coses vull arreplegar? Doncs 4 per 31. Per tant, així, ens fem el dibuixet. Jo tindré el que vulguem representar, si així els dies i així les franges o al revés, anem a posar així els dies. 0, 1, 2, 3, 4, tal, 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 tal. 30, són 31 dies. Clar, això també no ens acaba de quadrar perquè dia 0 no existeix. Per tant, dius, bueno, la posició 0 no l'anem a gastar. I si volíem 31 dies, doncs el que farem serà demanar-ho de 32 posicions. Dies seran 31, les que mesurem, però posicions en tindrem 32. I així volem simplement mesurar-ho 4 voltes cada dia. Les posicions seran 0, 1, 2 i 3. El que passa és que després accedirem així. A l'hora de preguntar-ho per teclat o el que siga, així li direm que és a les 0 hores, a les 6, a les 12 i a les 18. Però realment necessitem una matriu de 4 per 32. Molt bé. Este numeret, com l'obtindrem? Si ens donem compte, és el mateix que el número de fila multiplicat per quant? Per 6. Este per 6, este per 6, este per 6. Per tant, li direm, dis-me l'hora de les 0 hores, dis-me l'hora d'eixe numeret multiplicat per 6, de les 6 hores o de les 12 o de les 18. Este sí que ens convé que arribi per 0, perquè 0 per 6 és 0. Però este numeret, el dia 0, mos molesta. Per tant, digues. Podríem guardar les hores que s'ha de guardar. Les hores a les que s'ha de... Ah, ja. La primera... Vale, bé, per exemple... La primera columna serien les hores. Sí. I després els dies. Vale, no se m'havia corregut. En compte de calcular matemàticament això per això, doncs jo gasté en esta primera tal i guardar així que això s'ha de replegar a les 0 hores, a les 6, a les 12 i a les 18. No m'acaba d'agradar a mi això. És un poquet cochinar. Seria pràctic en aquest cas i vindria bé. Però, per què? Perquè si la matriu se diu temperatures, això no és una temperatura. I estem mesclant cacaus i tramussos. Millor, si vols, en altre vectoret a part o el que siga. Però està bé la idea d'això. Dius, ostres, això no ho estic gastant i que vas-te ahir. Però si les temperatures són float i això és un enter, així seria les 6,0 hores. No, d'acord? Però com a idea està bé. Heu dit perquè més endavant
n'hi ha que separar el que són les dades de com les vas a representar. Val? Sobretot ho veureu en segon, el model vista controlador o no sé què, per un costat està les dades i altre després com ho vas a representar. Si ho intentes separar, jo de fet a voltes ja ho intento separar així, primer el càlcul, després la eixida de dades i després el tal, intentar mesclar tot, perquè així tu, si el programa te funciona d'una manera, doncs simplement has de tocar la part de l'eixida de dades, val? Canviar-ho de forma gràfica o com siga i ja, ja estaria. Val? Però bé, de totes formes anem a comentar com tinc així la solució feta. Una pregunta. Digues, digues. Per a ser el que? Les matrius? A veure, en mode text sí. Jo alguna volta he posat algun exercici de fer-me gràfiques. Per exemple, la temperatura. Per exemple. Sí, o en un vector mateixa. Si ho tinguérem en un vector del dia 1, el dia 2, 3, 4, 5, 6, 7, així va fer 20 graus, així n'ha fet 15, així n'ha fet 17, doncs tu voldries després en una gràfica dir, ostres, 20, pinta totes aquestes 20, 15, pinta aquestes 15, 17, pinta aquestes 17, tal, tal, tal. I tindríem així una grafiqueta. Val? Podria ser un exercici pràctic, a partir d'un vector omplim una matriu en aquestes grafiquetes. Val? Bueno. Val, per tant, volem guardar les 31 dies, tal, tal, tal. El programa demanarà el dia del qual volem introduir les temperatures, així no se van introduir, dis-me totes les temperatures, no. Així dirà, en quin dia vols introduir les temperatures? En el dia 4. Vale, pues només te vaig a demanar el dia 4. A veure si estem fent una grafiqueta. No. Això el que me referís era això. Pues només en el dia 1 pues hauré de posar, hauré de fer un for, no hauré de recórrer tota la matriu. Vale? Per tant, el programa demanarà el dia en qual volem introduir les temperatures i a continuació demanarà les 4 temperatures corresponents. Farà el foret de 4 d'aquest dia concret. Este procés anirà repetint-se fins que introduïm el dia 0. Després dirà, dóna'm un altre dia, dóna'm un altre dia, i aniríem fet el foret de cada un d'aquests dies. Dóna'm un altre dia, el dia 0, pare, acabem. Val? S'imagina que ja estan totes les temperatures i ara, diu, posteriorment, el programa presentarà un menú perquè l'usuari faci una anàlisi de les dades recolectades. Si apretem, això seria el menú, i diré, quina opció vols? El 1. Diu, pues, l'opció 1 serà traure la temperatura mitja d'un dia demanat pel programa. Que te diguera, de quin dia vols la mitja? Pues del dia 17. I que te diga, pues el dia 17 va fer una mitja de 15 graus. M'hauria de sumar totes les temperatures d'aquest dia i dividir-ho entre 4. Dividir-ho entre el length d'això. Més que entre 4, entre el length de la matriu. Val. La segona opció, temperatura mitja d'una hora determinada, d'una hora demanada per programa. De quina hora vols tal? Pues l'hora que a les 6. Pues calcular la suma de tots els dies del mes a eixa franja horària i dividir-ho per la quantitat de dies. Per 31? No. Per el MD0 complet. Correcte. Després, la temperatura mitja del mes. Així sí que n'hi ha que recórrer tota la matriu. Me dona igual per files o per columnes, perquè per sumar, me dona igual, sumar aixina o que allà. I dividir-ho entre què? I el total eixa d'on el track. El total de cel·les d'on el track. La suma, la multiplicació. Cuidao, vale? Vale, molt bé. I res, i això, un bucle i eixir quan siga. Vale? Per tant, primer, plantejament de la solució. Caldrà guardar les dades en una matriu, clar està. Podem plantejar-ho de moltes formes. Per a veure l'estructura de dades que ens faran falta, hem de fer-nos un dibuixet amb el que volem. Així veiem que ens vindrà bé una matriu de 32x4. Vale, així jo ho he fet, així està fet, al revés de com ho havia dibuixat jo en la... ahir en el paperet este. Així estan les 4 franges en vertical i així els 31 dies en horitzontal, val? Per les files. Diu, esta fila del dia 0 no la tindrem en compte, no m'agrada el dia 0, no existeix. Val? Per tant, jo vull 32 files, tindré 31 dies, però 32 files. I tindré 4 franges horàries. Això és el que caldria mostrar,
mostrarem aquests numerets, les hores, a les 0, 6, 12, 8, però diguem que això són les franges horàries, la franja horària 0, la 1, la 2, la 3, i això són les hores. Per tant, com anem a treballar en uns numerets i en un altre, triem bé els noms. No li diguem a este C de columna i a este C2 ni res, no. Això és una hora i això és una franja horària. I això són dies. Molt bé. Pues en base en això, anem a fer tot això. Entonces, declarem les variables. Bueno, en aquest cas, siguin constants. Quants dies? Si n'hi ha un 3 perquè estava fent proves, val? Però realment seria 31 dies. Val? Quantes franges horàries tenim? 4 franges horàries. Ara, la matriu de temperatures, com l'anem a gastar molt, no li diguem temperatures perquè ens cansarem de teclejar, val? Pues temp i ja està bé. Temp és una matriu, com ja sé la quantitat de files i columnes, pues ho posa. Vale, pues jo he decidit posar en la primera component els dies. A veure, dona't igual, però al revés. De quantes files li posa per als dies? Tants com dies, més un. Ell no donaria igual a 50 de 31 o 32? No, perquè dies n'hi ha 31. A l'hora de fer les mitges no ho faria com toca. Val? Per tant, dies més un. I franges, pues sí, 4 franges. Vale, després, unes variabletes que ja se mos ocorriran conforme mos facin falta, pues ja aniríem posant-les així. Vale, per tant, ara, la introducció de temperatures. Pues volem fer-ho... vale. No, això no és com diu l'enunciat. Així m'ha ratllat en l'enunciat o en una altra cosa. Ho vull canviar a última hora i no està com toca. Així l'exercici em diu que anirà demanant el dia en el qual volem la temperatura i a continuació demanar les quatre tal. I així simplement me fa un for dins d'un altre. Val? Així seria un bucle while mentre el dia no sigui el 0, dona'm el número de dia i tal. Bé, ho dona igual. Ho fem així. La bateria. Bueno, no se correspon a això en l'enunciat. Després ho canviaré l'enunciat o això i ja està. Val? Anem a comentar-ho com ho havíem fet així. Anem a replegar totes les temperatures del mes. Val? I així el que farem és, per a cada dia, dir-me les seues temperatures. Dis-me totes les temperatures. Per tant, el primer bucle és el dels dies. Val? No agafem el dia 0. Des del dia 1, val? Des del dia 1, així tindríem, ens posaríem la variableta esta de dia, dia 1, mentre és dia menor que, menor o igual que dies, val? No el length, si haguem posat el length seria menor que el length, no menor o igual que length. Però com dies sí que hi ha 31, doncs menor o igual que dies. I per a cada dia què hem de fer? Mostrar el dia, mostrar dia 1. Fer un bucle de tot això. I després un espai així, un altre intro. Doncs per a cada dia, un bucle del dia, un for de les franges, des de la franja 0 fins a la franja tal, i després, no sé si hi ha... un altre intro per ell, hauria d'haver un intro. Bueno, guarda. Per tant, ara sí, li diríem, posa en dia de franja tal, llis-me per teclat, no, això és una funcioneta per llegir, no suposa l'input de Python, llis-me la temperatura de les, així vull dir-li, de les 0, 6, 12 i 18. Per tant, jo si multiplique aquest número de franja per 6, que és el que estàvem dient abans. Perquè no em digui de les 0, de les 1, 2 i 3, doncs, vale? Obtinc així el numeret de l'hora a partir de la franja. Bé. Ja estaria fet això. Ara, mostrar les temperatures que s'han posat. Vale. Això. Bé. Ah, vale. Mostrem el titular de les hores, és a dir, eixe 0 hores, 6 hores, 12 hores i 18, anem a mostrar-lo. Doncs recorrem les franges de la 0, 1, 2, 3, 4 i per a cada franja el tabulador este principal, el número de franja per 6 i l'H està del costat. I el println del final d'eixe. Quan ja ho tenim,
mostrem les files per a cada dia, per a cada dia voldrem coses, pues un for de dies. Per a cada dia hem de mostrar dia 1, el for i l'intro. Per a cada dia mostrem el dia 1, 2, 3, el for que me recorre les franges, dia franja i l'intro al final. Després, el bucle este que teníem de mostrar el menú, demanar opció i executar opció. Pues així, quan els programes van fent-se grans, pues ho fem tipus algorísmic. Fes mentre l'opció és de 0 i dins li posaríem barra barra, què volem? Mostrar el menú. Després voldrem demanar una opció. Després voldrem executar l'opció. Vale? Ja tenim els comentaris, ja tenim l'algoritme fet. Pues ara és simplement anar fent cada una omplint els espais d'estos. Vale? Què és mostrar el menú? Sprintln. Què és demanar una opció correcta? Demanar l'opció mentre siga incorrecta. Vale? El control d'error sempre mentre siga incorrecte. Què és incorrecte? O que l'opció siga menor que 0 o que l'opció siga major que 3. Vale? Llegirem així l'opció, quan deixem de per així ja tenim una opció correcta. Vale, anem a executar-la. Sempre els menús pues, són switch. Vale? Se podrien esperar ni fer-se, però per què? Tenim el switch. Switch, depenent d'aquesta opció, en el cas de que siga un, recordem, sempre, després de lo que siga, el break. Després de cada opció, el break. El break, vale? Què és un? Si l'opció és un, dos punts, tot el que tingués que fer. El que tingués que fer, l'opció 1, que era mostrar la temperatura mitjana d'un dia. Doncs pues vale, demana el dia, demana un dia correcte. Vale? Fes-ho mentre el dia sigui incorrecte. Demana'm el dia, o agarra en un dia triat, una variableta que hauré definit per dalt, mentre el dia sigui incorrecte. Què és el dia incorrecte? Dia menor o igual que 0 o dia major que dies. Ja tinc el dia correcte. Ara vaig a recórrer tot això. Si imaginem que així en el dia triat ens han dit el 3, jo tinc que fer un for i prou, no recórrer tota la matriu, només un for de les franges. He de recórrer la franja 0, 6, 12 i 18. Per a franja 0, franja menor que franja, i ho acumule. Si vull calcular la mitja, tinc que sumar totes eixes, com tinc que sumar abans del for, no al principi de tot en la variable posar tal. Compte. Just abans del for, inicialitza l'acumulador. Perquè si ho haguera posat dalt, la primera volta que passa així me funcionaria. Però com això està en un bucle, al tornar altra volta a passar per així i calcular altra volta la mitja, no estaria inicialitzant aquesta variable. Val? Per tant, volem que cada volta que passe per així, la variable aquesta siga 0. Val? A mi no m'agrada inicialitzar les variables quan se declaren. No, quan te facin falta ja les inicialitzaràs. Val? Bueno. Per tant, així 0, total igual a total més tal, si hem pogut posar total més igual a la temperatura d'eixe dia triat, del dia que m'has dit, d'eixe 3, i la franja sí que va canviant, franja 0, 1, 2 i 3. Dia, la temperatura del 3 a les 0, del 3 a les 6, del 3 a les 3, del 3 a les 10. Quan ja ho tenim tot, ja podem calcular la mitja. La mitja és eixe total dividit per la quantitat de franges, per 4. I ho mostrem, la mitjana és tal. Llavors, compte en les divisions aquestes que no siga 0. Home, franges, si és 0 ja el programa, pues, si a cas n'hi hauria que demanar... Bueno, no, no pot ser 0 perquè franges ho han definit per programa, correcte, no entraria mai per ahí. Val? Per tant, ahir no hi ha ningú control d'error perquè són 4. Bueno. Ara, el mateix, però la mitjana de les temperatures d'una hora en concret. Val? Pues així l'estructura és la mateixa. Dis-me una hora fins que siga incorrecta. Tu demanes una hora. Demanes l'hora de les 0, les 6, les 12 o les 18. Però la franja que hi ha que calcular és la franja d'eixa hora dividit per 6. Vale? Pues això ho farem fins que la franja no estiga entre 0 i 3. Si la franja és menor que 0, la franja és menor que 3, torna-me-la a demanar, que algú m'ha dit molt. I ara sí calcularíem tot això. La suma de tots aquests, el total a 0, i després acumularíem per als dies de l'1 a menor o igual que dies i accediríem a primer el dia i després la franja triada, i així primer era el dia triat i la franja.
I després hi ha la divisió per la quantitat de dies, no per el length de la matriu, perquè recordem que hi havia 32 files, sinó per la quantitat de dies. En tot cas, per el length menys un, però ja que tinc que són dies, doncs digues. I la mitjana d'eixa hora, d'eixa franja triada multiplicat per 6, d'eixa hora és tal mitjà. Després, la mitjana de totes les temperatures del mes, així no hi ha que demanar res per teclat, així recórrer tot això, doncs me dona igual, primer el dia que les franges, que les franges que els dies. Ho inicialitzo dalt de tot el 0, així acumule, i després dividisc per la multiplicació de dies per franges. I elegir, doncs no res. En elegir simplement no hem de fer res perquè ja és el 0 que li posem i ara el de la condició, mentre l'opció distint de 0. Ahir ja pots fer totes les ampliacions que tu vulguis. Si voleu practicar, ja voleu la màxima de cada dia, o la màxima de cada hora, o la mínima de cada dia, o la mínima de tot. La... Vale? Ahir ja... Quan hi va un error de la velocitat passada entre un mínim, que sempre m'agrava el primer, que era mínim. Però no recordo el que vaig dir. Agarrava el mínim de la primera... O sigui, agarrava el màxim de la primera nota planificada. Ah. I el mínim, entonces, ja no ficava si el primer que tu ficaves era el mínim. És que no me recorde molt, però clar, tu a lo millor a primera hora, si tenim així el vector este... Quan li donem un valor i és el mínim, sempre es clavaria en el màxim, perquè el màxim és l'indexat. A veure, suposem que este... Ara no me'n recorde, és que varios teníeu l'error ixe. A aquesta primera posició tu ja li dius que el min o que el màxim era igual a eixe b baixa de 0 i que el mínim també era igual a eixe b baixa de 0. I després... No, ho tenies així, no? Com? No. O sigui, quan demanaves una nota i demanaves una, ja t'agrava eixa nota com a que era el màxim. Sí. Però després, si tot era més nota... Bueno, no tenien vectors, clar. Superiors a eixe... El mínim no calificava. Vale, sí, no eren vectors. Llavors, no, demanàvem si tots eren superiors a eixe. Correcte, el primer que hi donaves. El primer valor que hi donaves. I tu a eixe ja li havies assignat el mínim? No, ja, li havia assignat el màxim. El màxim. El màxim. Vale. Quan hi donaves altres notes al millor, que eren majors a eixe... I el mínim a què l'havies inicialitzat tu? A 0 o algo? Al número màxim, que era 10 o 15. Clar, tu a lo millor el mínim li hauries dit, si tots són notes, doncs el mínim li hauries dit la màxima nota de totes. I tu després posaves, si quan te diuen un número, el número és major que el màxim, me fas que el màxim siga aquest número. Però després dius, else, si no, mira a veure si tinc que canviar el mínim. Si el mínim tal. Però clar, en aquest cas, com este entrava per el màxim, ja no canviava el mínim. Com este entrava per el màxim, ja no canviava el mínim. Com este entrava el màxim, ja no canviava el mínim. I el mínim s'havia quedat en 10. Per tant, ahir el que tenies que haver fet era dir, no, el mínim és la primera entrada que me donen. Eixe 7 és el màxim i eixe 7 és el mínim. Bueno, era una forma, o bé sense posar l'else. Si n'és major que el màxim, canvia el mínim. I ara, independentment del màxim, mira a veure si tinc que canviar el mínim. No ho sé, però sí que n'hi havia un pares que fareu la mateixa. Però bé, podeu practicar en màxims i mínims també. I ja està. Això en principi va per al pròxim dia. Vale. Però bé, pues no sé, podríem fer, si voleu, aquest exercici, anar continuant-lo fent, els dels alumnes. Digues. Respecte a la temperatura i els dies.
sabes que gastes del 1 fins al 30. Sí. Si podria gastar també a partir del 0, però simplement... Sí, anar restant una posició i això, vols dir? Sí. No? Correcte. Sí, igual com hem fet en les franges, de multiplicar per 6, pues després restar-li un 1 o sumar-li un 1, no? Més que res per ocupar tot el matriu i no deixar... Ja, sí. Això ja, com digueu, vull dir... A mi, no ocupa molts bytes, val? Són 4 bytes, els bytes van massa més disparatets, val? Però vull dir, si és, per exemple, per al concurs, que dius, ostres, ahir sí que hi ha voltes que te posen límit i no són 8 bytes, són, millor són 800.000, i doncs pues, vale, ja vas en compte en això. Però així, si són poquets bytes i això, dius, per què tinc que recordar-me jo cada volta de restar-li un al dia o sumar-li un per treure per pantalla per tal? Doncs no li posa la columna 0 i s'ha acabat. Va? Això ja va a cada un el que més vull. Va? Però sí, perfectament ens hem pogut evitar això. Va? Va. Pues, en aquest exercici... Ja. No sé on hem anat. Vale, pues, ara podríem fer algun també un menú i dir-li, pues, no sé, el 1, pues, modificar una nota. I ho faríem, fes tot això mentre el mateix, mentre l'opció que me dones del menú siga distint del 0. Necessitarem una variable de menú. I així arreplegaríem i opció igual a teclat next in. I li diríem sol quina opció vols. Quina opció del menú vols. Ah, vale. Gràcies. I així, pues, més cosetes, modificar una nota, pues, no sé, pues, la màxima nota, vale? Sol, màxima nota d'una avaluació. Vale, estes dos per exemple. Vale? L'opció aquesta és, quan demanem algo, pues, tot això anem a fer-ho mentre sigui incorrecte. Tot això, pues, li diguem, fes control d'errors, tot això mentre sigui incorrecte. While, què vol dir opció incorrecta? Que l'opció siga menor que 1 o que l'opció siga major de 2. Bueno, la 0 no hauria de donar error, menor de 0. Val? La 0 és per així. Sol, 0, així. Què li passa ara? Opció, punt i com. Vale. Entonces, ara sí, pues, posaríem el triar opció de menú i així pues, executar opció de menú. I ara sí, el switch. Switch, l'opció. Obrim. En cas que siga 0, en cas que siga 1 i en cas que siga 2. I el default. Els breaks, per no recordar-nos, per no oblidar-nos. El break i el break. El default no cal, perquè ja se n'és. L'opció 0, què té que fer? No té que fer res, o sigui, així ja està. Si volem dir-li adeu o el que siga, val? Però no té que fer res perquè aquesta opció ja és només la d'així. Així podríem dir-li, està segur, si no, i si tal, però que no cosa. Però bueno. L'opció 1, modificar una nota. Val, doncs li hauríem de dir quina, de quin alumne i quina avaluació. Val? Sou, dis-me de quin alumne vols, i va, repleguem aquest alumne, a l'igual de teclat next team, i de quina avaluació vols. El control d'error corresponent, de si és menor que el mateix, vols? Ho podem fer molt exhaustiu. Eixe alu, és que no el tenim definit, doncs eixe. I avaluació teclat.
I ara podríem dir-li, pues, esta tenia nota, esta nota, quina nota vols posar-li? Sol, pues, té un notes de què? Si a l'UABA o a l'A o a l'ALU. Pues, com ho havien definit? Ho havien definit a l'UABA. Pues, a l'UABA. Notes de eixe alumne que m'has dit, eixa avaluació. Sol, quina nota vols posar-li ara? I la repleguem. Notes de l'UABA és igual a teclat next float, perquè són float. Vale, ho tindríem. També el control d'errors de 0 al 10, el que sigui. La màxima nota d'una avaluació. Vale, sí, podríem posar també algun de fora de modificar nota. Clar. Modificar nota. Quan vull dir que poseu algun comentari, no és a cada línia. Així introduïm tal, així mostrem tal, introduïm tal. Vale, pues un poquet detallarem. Així pues, volem que era la màxima nota de cada avaluació. Pues, això. Màxima nota d'una avaluació. Pues demanem d'aquesta avaluació. De quina avaluació vol saber la màxima nota? I ABA mateixa, bueno, ABA igual a teclat.next, next team. Val. Així no cal. Eixa avaluació ja està definida, però no cal tornar-la a definir. De totes formes, està fet així abans que així. No sé si tinc l'avaluació, crec. És dins del bucle, però és esta, no? És la que tinc així. No m'agrada que estigui definida en un case quan la tingués que posar així. Val? Jo quasi que la llevaria d'ahí i la definiria fora del switch, per lo menos. Val? Ho voleu dalt, però si no, sí. I ara si volem la mitja de les notes de... Si és per a una avaluació, haurem de recórrer els alumnes. Fori i, bueno, en compte d'ahir anem a dir-li alu de l'alumne 1. Bueno, els alumnes, no sé, havíem dit des del 0. Alumnes abandonats des del 0, o sigui, tal qual. Alumne 0, alumnes menor que la quantitat d'alumnes. Bueno, si volguem posar en length, seria notes.length o notes de 0.length? La quantitat d'alumnes. Mirem-ho. El primer era .length i el segon 0.length. Per tant, si és la quantitat d'alumnes, notes.length. Val? Recordem així. Sí. La primera component és notes.length. La segona component, notes de 0.length. Val? Per tant, estava així. Alumne. Quantitat d'alumnes, doncs notes.length. Val? Però, de totes formes, per no liar-ho, com ja tenim que era una quantitat d'alumnes, però, vamos, igual donar-li la quantitat d'alumnes que notes.length. Tal, tal, tal. I ara què volem fer així? Voler el màxim, no? Vale. Suposem que no hi ha una màxima nota, que podria ser mil milions de lo que sigui la nota. Quin valor inicial li posem a la màxima nota? Les notes no són negatives. Pots posar un número negatiu? Vale. Suposem que siga menys infinit, també pot ser la màxima nota. Que és un poc surrealista aquest exercici. Vale? Quina nota li posem de màxima a la mínima nota? La nota màxima seria la primera que hem replegat. La primera que hem replegat. Vale? La primera que anem a veure. Per tant, quina li posem? Ahir li podem posar el... No, no m'agrada com està la màxima.
No tens algo. Primer és algo i després és ABA. Algo seria 0 i ABA l'avaluació que tu. L'avaluació que li hem dit així. Vale? Molt bé. És a dir, si tenim... No sé on havíem posat els alumnes. Suposant que tenim 6 alumnes, i així tenim les 3 avaluacions. I ens havien dit de quina avaluació, tal, si ens han dit l'avaluació 2, pues haurem de recórrer tot això per a calcular la màxima. Però el que hem de dir és, de moment, el que n'hi ha sí és la màxima. Després ja recorrerem estos per veure si és més gran que això. Pues això d'ahir, molt bé, és notes de ALU, bueno, perdó, de 0, val? El primer és de 0, i eixe 2 és el numeret que li hem donat per teclat, eixa ABA que teníem. Val? Eixe ABA que li hem pogut posar en compte de ABA, perquè ALU i ABA ho gastem per a recórrer la matriu i tal, doncs podríem dir-li una altra d'això, però bueno, l'ABA triat, per exemple. Val? Eixe ABA seria l'ABA triat, l'ABA triat, per no confondre-ho en l'altre, que igual donaria. ABA triat i ALU triat, etc. Però bueno, va igual. Per tant, així li diem notes de 0 i eixa avaluació que hem triat. I eixa ABA. I ara sí, l'alumne, com ja tenim el 0, doncs així perfectament podríem dir-li des de l'alumne 1. Val? Perquè este ja amb l'amagadat que és el màxim, ja podríem dir-li des de l'alumne 1 fins a eixe. Tal, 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 el màxim no el tenim definit. Si el notes de ALU que va canviant, però el ABA triat, val? Eixe ABA és només, eixe estaria fixe, és major que el que jo tinc en el màxim, doncs posa'm en el màxim eixe notes d'ALU ABA. Val? Vaig a dir-li int ABA i int ALU. Este ALU, no vull que sí. Vaig a dir-li un control R ABA triat i un control R de ALU triat. Eh? No, perquè el de dalt estava dins d'un for, val? Si no m'havia donat aquest error. Val? Els alus de dalt, aquests abas i alus, estan així definits i només tenen accés d'ací a ací. Val? Val. A on? Ah, no. Més per a dalt? És que no ho veig ara. Ah, sí, està dit que existeix en la... Com ho dic... ABA triat... Ah, MAC... Exploat. Vale, gràcies, exploat. Per tant, així triem una avaluació que serà constant, dius la 3 o la 2. Vale? I així agarra... I per tant... Vale? I així el punt com. I així li dius, si el que hi ha en notes d'eixe ALU que va canviant d'eixa mateixa avaluació és major que el màxim és les notes d'eixe ALU i eixa avaluació. Vale? Així en el dibuixet tindríem que este 2 és ABA triat i el ALU és el que va canviant de 0, 1, 2, 3, 4. 0, 1, 2, 3, 4. Sí? Eixe és constant i eixe és el que va canviant. I estarem agarrant des de l'ALU 1 a tot això. Val? Molt bé. Val. Més cosetes que podríem fer. No donaria temps a millor per a la gràfica. Bueno, anem a borrar això, per exemple, i suposem que tenim
un vector, vamos a usar el main, public static void main. No, ah, no, ya tengo. Tenim, per exemple, un vector que és això, 10, 2, 5, 7. I volem una grafiqueta, val? Volem una grafiqueta que ens se faça d'esta forma. Jo vull que m'agarre una gràfica de dalt per a baix, que sigui més fàcil. Pues que així, que me dibuixi 10 quadrets, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, que després així me'n dibuixi 2, que després me'n dibuixi 5, 1, 2, 3, de X, per exemple, i després me'n dibuixi 7. Val? Necessitaríem, per fer, se pot fer de diverses maneres, però anem a fer-ho com si tinguérem una matriu. Val? De tantes files per tantes columnes. Quantes files haurà de tindre? Com sabrem quantes files hauria de tindre això? Buscant el màxim. Buscant el màxim d'ací. Vale? Farim un for tot això per a recórrer el màxim. Ja tenim el màxim, ja sabem quantes files. Quantes columnes hauré de tindre això? El vector punt length, 4. De baixa punt lent. Val? I per tant tindríem així una matriu, per exemple, que es diga gràfic. De quin tipus seria la gràfica? D'enters, de floats, de què seria? Per què? El que anem a dibuixar són X. Són, vale? És pintar-la. De strings tampoc. No anem a dibuixar en cada quadret moltes X. De chars. Val? En Python sí que existeix el str que val per tot, però en Java, si és només un caràcter, posem char, val? Que se tancarà entre cometes simples, no entre dobles. I li direm, és un gràfic de char, és una matriu, és un new char, de quantes files, tantes com, bueno, si calcularíem el màxim, val? I de columnes, pues, el de baixa punt lent. Val? I bueno, suposem que el màxim sigui enter. Val? Deixa 10 l'hauríem calculat. Ara, per a pintar tota aquesta matriu, què haurem de fer? Pues, no sé, què fem? Primer pintem això, i després això, i això, i això? O primer pintem això, i això? Quina serà més fàcil? Horizontal. En horitzontal. Cregueu que és més fàcil així, no? Si jo ja tinc... No, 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 però estem omplint una matriu, no estem printant-la. Anem a omplir una matriu. Si fora per a dibuixar-la, sí que ha de ser aixina. Però anem a omplir la matriu de X. Així, quantes... Així volem omplir-ne 10. Així volem 2, així volem 5. 10. Si el primer element són 10, faig un for per a recórrer 10. Vale? Per al segon són 2, faig un for de 2. Vale? Després, a l'hora de mostrar la matriu, sí que serà per files. Vale? Pues, bueno, ho deixem així perquè ja tenim que repegar. Si teniu més dubtes, vale? Pues, bueno, aneu fent l'exercici així que teniu i si deixeu-me preguntar per el Slack. Digues. Adéu.